de FD Pharma i vinc a parlar ara de tècniques de venda. Ens centrarem una miqueta en el que és la comunicació amb el pacient. Val? I per què treballarem sobretot la comunicació amb el pacient? Doncs perquè el primer concepte que hem de tenir clar és que el client quan ve a la farmàcia el que vol no és adquirir un producte com a tal, sinó que el que vol és comprar una solució a la seva consulta, a la seva situació. I aquesta solució pot ser que no sigui només el producte, sinó que és tot el que està embolcallant aquest producte. Val? No només venc el producte, sinó que venc tot el meu acte farmacèutic. Bé, si ens plantegem aquesta pregunta com a primera pregunta que us plantejo, els productes a la farmàcia es venen o els venem? Què us sembla? Els venem? 50-50 diuen per allà, no? Sí, és veritat, és que és 50-50. Hi ha productes que es venen sols, no? Ens posàvem abans en el cas d'un exemple del frenadol, per exemple. Es ven sol, sí, te'l venen a demanar, hola, vull un frenadol, el vens. Tu pràcticament no poses res de part teva, no?, per vendre aquell producte, te l'han demanat, el dones, te'l paguen, doncs tan contents i adiós muy buenas, no? Però en canvi n'hi ha d'altres que els venem nosaltres, no? Ens venen a demanar algun consell i nosaltres fem una recomanació, posem el nostre consell, el nostre coneixement en tot allò que volem explicar en el nostre pacient. De fet, si us hi fixeu, de totes les consultes que ens arriben a la farmàcia, el 60% saben exactament què volen comprar. La decisió l'han presa a casa. És a dir, en algun moment han pensat, jo què sé, doncs mira, tinc una gingivitis, aniré a la farmàcia i compraré, abans hem dit que el laboratori líder de bucal era l'Acer, doncs compraré Gingilacer, no? Perquè ja tinc aquesta idea com a molt fixada. Tinc aquella decisió presa a casa. Però en canvi hi ha un 40% restant que no, que prenen aquella decisió a la farmàcia. Oh, fantàstic, tenim un 40% de possibilitats d'influir sobre el nostre client, d'intentar recomanar-li el que nosaltres creiem que és el millor producte o la millor solució per a aquella consulta o aquella situació que ens plantegen. Val? Pot ser que tinguin decidida la categoria, és a dir, si tinc la gingivitis molt probablement vindré a buscar un producte de la categoria bucal, no? I que no hagi decidit quina marca vull. Doncs no sé si vull Lacer o vull Dentite o vull un altre que hi hagi o que jo tingui per recomanar. I també pot ser que ni tan sols tinguin la categoria decidida. Per exemple, posem-nos en el cas, doncs tinc un mal d'esquena, no? I vaig a la farmàcia però no sé si voldré alguna cosa per via oral o per via tòpica o inclús, jo què sé, voldré alguna cosa d'ortopèdia i vull una faixa. No tinc ni tan sols la categoria decidida. Un 40% d'aquestes consultes ens arribaran per prendre la decisió a la farmàcia. No està gens malament en realitat, un 40% ens dona bastant de marge per poder indicar a les persones cap a on ens convé anar. Bé, i si us plantejo què és vendre, què em diríeu? Una definició així com a molt de diccionari, segur que surt. Una transacció, no? Sí, de fet, es defineix com a un traspàs, no? Jo tinc alguna cosa, un producte, però a la farmàcia, ojo, perquè també tenim serveis, no només venem productes, i aquesta cosa que jo ofereixo, la persona té una necessitat i jo li venc. També es diu que vendre pot ser l'exposar la mercaderia, perquè la gent pugui triar. A la farmàcia, fixeu-vos, us he dit, no només hi ha productes, també hi ha serveis. Hi ha moltíssims serveis que es fan a la farmàcia, des de prendre la pressió, què més pot ser? Pot ser mirar la glucosa, el colesterol, fer determinacions analítiques, o posar arracades, o inclús hi ha farmàcies que fan serveis nutricionals o coses d'aquestes. Hi ha moltíssims de serveis i hi ha molta varietat que podem oferir. Per tant, tinguem en compte això, aquesta dualitat, que no només venem producte, sinó que també venem servei. Bé, i el preu? A la farmàcia què és el preu? Abans la Mònica us ha parlat del tema dels preus del baranç, preu de venda públic, no? A la farmàcia passa una cosa una miqueta diferent de lo que és habitual i és que molts dels productes que nosaltres venem tenen un preu marcat i jo aquí no decideixo res. El Ministeri de Sanitat diu que el paracetamol val 80 no sé quants cèntims, ja no sé ni si en val 80 i alguna cosa, igual en val menys. I jo no decideixo res en aquest preu.
només cobraré el que em digui el Ministeri. Però, en canvi, molts altres productes, tot el que és per a farmàcia, de fet, no? Sí que marcaré jo el preu. Com decideixo aquest preu? Doncs aquest preu, habitualment a la farmàcia el que es fa és, sobre el preu de cost que jo pugui obtenir, no? En funció de les condicions comercials que també heu parlat abans, no? Li aplico un marge i aquest marge em donarà lloc a un preu de venda i en aquell preu jo el vendré. Val? Tinguem en compte que el preu és una cosa bastant subjectiva, no? Perquè el preu de les coses pot variar segons el punt de vista de la persona. Jo puc pensar, tornem enrere un moment, que hi ha una cosa que és per mi molt cara i per una altra persona potser aquell mateix preu li sembla molt raonable. Val? Ens hem de treure una miqueta aquells prejudicis de què és car o què és barat. Perquè al cap i a la fi el que estic cobrint és una necessitat. Jo no sé si aquella persona voldrà gastar-se més o voldrà gastar-se menys per cobrir aquella necessitat. Per tant, el preu de les coses és el que és. I no he de tenir por a l'hora de dir-lo, això també és important. Que no us quedeu amb, és que li semblarà car i no li oferiré perquè em dirà que no. Doncs no ho saps. Potser aquella persona deixa d'anar al cine per comprar-se, jo què sé, un xampú que faci que no li piqui el cap. No? Doncs podria ser. Jo no puc jutjar, m'he de treure aquests prejudicis de què és car i què és barat. A la farmàcia tenim el que li diem consumidors. I qui pot ser consumidor de la farmàcia? Qui és potencialment consumidor de la farmàcia? En realitat tothom, molta gent em diu, no, la gent gran. Bueno, la gent gran i la gent jove també, tots consumim a la farmàcia. Els dividim una miqueta per grups d'edat i és una divisió una miqueta arbitrària, vull dir, està fet així per posar noms a les coses, però en realitat hi ha qui se sent més identificat amb un grup que amb un altre, tot i que pertany a un altre, però és només per posar límits a les coses. El primer grup que destaquem és la generació silenciosa, són aquestes persones de 80 o més anys, gent gran, són pacients de la farmàcia? Sí, no? Bastant. De fet, són potser els més freqüents, segurament tenen més problemes de patologies cròniques, o fan més consultes, també tenen més temps moltes vegades i venen molt a la farmàcia. Parlem de generació silenciosa. No és perquè no parlin, parlen bastant. Però se'ls diu silenciosos perquè realment tenen poca influència en el mercat del futur. Són una generació que moltes vegades inclús ja no prenen les decisions per ells mateixos, les prenen per ells, el cuidador, el fill, el nebot, qui sigui, però ja té poca influència com a persona com a tal. Per això els hi diem silenciosos. Després tindríem el grup dels baby boomers, està molt de moda ara el nom dels boomers, no? Bé, aquestes persones és un grup bastant més gran, són aquelles persones que tenen entre 55 i 80 anys i se'ls diu que són analògics. Bueno, és veritat, són força analògics. Segur que hi ha excepcions i que hi ha persones molt posades en el tema de les eines digitals i xarxes socials i demés, que són de l'època del baby boom, però la gran majoria tenen més aviat poca habilitat per fer servir totes aquestes eines. L'altre dia em comentaven una noia, no, és que la meva mare té com 8 perfils de Facebook perquè quan no se'n recorda la contrasenya en fa una altra. Llavors té com 24, jo què sé, Carmen Moreno. Bé, són pacients de la farmàcia els baby boomers? Sí, també, no? A lo millor no és que tinguin patologies cròniques, però poden tenir necessitats de salut, com tots, al cap i a la fi. I a més, en aquest grup incloem persones que ja són pensionistes i persones que no. Per tant, poden tenir molta varietat a l'hora de necessitats de salut. Després tenim a la generació X, aquells que tenen entre 40 i 55 anys. En aquests els diem immigrants digitals. Són immigrants digitals perquè potser quan van néixer aquestes persones tot el tema de les tecnologies i de més tampoc no estava gens posat de moda, ni es coneixia, ni tampoc sabíem que avançaria tant i tan de pressa, però sí que s'han sapigut adaptar força bé. Potser no són els més cracs, però probablement tenen facilitat per adaptar-se a les noves eines, tecnologies, dispositius i de més. Són pacients de la farmàcia? També.
també poden ser pacients de la farmàcia, són consumidors molt potencials també. Si no tenen patologies, tindran potser consultes respecte al que sigui. Jo què sé, em cau el cabell, o tinc una gingivitis, o em fa mal l'esquena, o m'he torçat el peu, el que sigui. Bé, després tenim la generació Y, millennials. Bueno, alguns d'aquí sereu millennials? Sí, alguns. Entre 20 i 40 anys. Aquest és un grup molt interessant. I per què és molt interessant? Doncs perquè a part de que són natius digitals, són el grup de consumidors que s'estan incorporant al mercat. A partir dels 20 anys, no? Doncs ja comences a prendre les decisions per tu mateix. No? Vaig a la farmàcia mai de comprar no sé què, o potser començo a tenir fills, no? I quan tens fills ja la farmàcia passa a formar part de la teva llista de la compra, de forma habitual. Si no és un xumet, és una crema del culete, i si no, pues, la Piretal, que és més clàssic també. Són natius digitals, molt interessants aquest grup, i després amplificarem una miqueta més la informació sobre ells. I després tenim a la generació Z, que són tots aquells nascuts a partir del 2000. Fixeu-vos que si els millennials tallen en l'any 2000, del 2000 fins a dia d'avui han passat 20 anys, ja és tota una generació, és molt de temps. Generació Z, centennials els diuen. I no és que siguin natius digitals, és que neixen amb el dit entrenat ja. No sé si alguns teniu nens, doncs és una passada, no? Que pràcticament no els hi pots ni ensenyar una pantalla, que ja hi volen interaccionar. Bé, si pels millennials hem d'estar preparats, pels centennials molt més. Són els que ens vindran a posteriori. Potser ara no prenen les decisions per ells mateixos, no? Els que tenen 14, 15, 16 anys, probablement prendran menys decisions, però són els que ens vindran a posteriori, per tant, hem d'estar molt preparats per a aquesta gent. Dèiem els millennials. Per què hem de prestar atenció en aquest grup de consumidors? Bé, representen el 35% de la població espanyola. Us semblen pocs? És moltíssim, en realitat. Jo pensava que fóssim tants. No? Déu-n'hi-do, la de millennials que som. I tenim una sèrie de característiques comunes. Comprem per internet. Compreu per internet? Imagino que sí, oi? Fem servir entre 2 i 3 dispositius. Bueno, si no és el mòbil, és la tablet, l'ordinador, el smartwatch, no? És igual, 1000 coses que hi ha. Tots fem servir diversos dispositius. Comentem el programa que estem veient tot just amb els amics, no? Allò típic de estic veient no sé què i ho comento amb el meu col·lega que està a 300 quilòmetres de distància. Bé, també hi ha altres dades com que molts vivim amb els nostres pares. Bueno, el tema de la vivenda és un tema que no tractarem aquí, però que també és interessant. I ens agrada el menjar sa. Menjar sa. No? Fins no fa gaire, el que teníem com a concepte de menjar bé era menjar molt. No? I llavors la iaia típica, vinga nena, menja perquè necessites créixer i tal. Ara tenim un altre concepte, el menjar bé ho identifiquem com a menjar sa, saludable. Oi? Doncs això també és una característica dels millennials. I bueno, aquí diu també, el 52% no li fa por viatjar a l'estranger. Bueno, és que voldríem tots ara, potser. No sé quan ens tornaran a deixar, però potser ens agradaria. No? Bé, què ens ha passat en l'últim any? No? Els nostres consumidors, quins canvis han patit? Hem patit una crisi de la Covid. No? Una crisi que ens afecta a nivell econòmic, a nivell social també, i també a nivell sanitari. I fins ara, a nivell sanitari, no n'havíem viscut cap. No? Bueno, aquí, per molt silenciosos que fóssim, quan la gripe espanyola no estàvem ningú, no? Per tant, és la primera vegada que vivim alguna cosa així. I això ens ha portat una sèrie de conseqüències. Conseqüències com, per exemple, una crisi, recessió econòmica. No? Sí, és obvi. Hi ha una major sensibilitat als preus. La gent tendeix a l'estalvi, evidentment. Busquem l'oferta, busquem la promoció. No? Si no cal que em compri alguna cosa, doncs potser no me la compro, ja m'espero per quan realment la necessiti. No? Què més? Ha augmentat el comerç online? Home, forçosament. Primer perquè hem estat tancats a casa. I des de casa no teníem enlloc on comprar que no fos online. No? Si tot estava tancat, doncs havíem de comprar online. Imagino que tots ho hem fet. I a més hi ha hagut un canvi en el sector retail. Abans us comentava la Mònica. No? Amazon també està apostant per les botigues físiques. Hem de cuidar el que és el sector retail. Invertir i crear inclús aliances amb aquestes plataformes. Prendre'ls com a socis, no com a enemics imbatibles.
I a més, els nostres pacients, els nostres consumidors han passat molt més temps a internet i les xarxes socials. S'ha multiplicat el consum d'hores davant de les pantalles i de més. Per tant, algo que també hem de tenir en compte de cara a com ens comuniquem nosaltres amb els nostres pacients. Bé, vistes les males notícies, anem a veure què podem fer per revertir tot això. Comunicar les accions, els canvis, totes les mesures que hem pres a la farmàcia per intentar minimitzar l'impacte de la Covid a la nostra farmàcia. No? Doncs hem posat pantalles, hem posat els vinils aquells a terra perquè mantinguis la distància de seguretat, posis gel hidroalcohòlic a l'entrada, pugis la mascareta, si us plau. No? Això. De vegades entren només a comprar-te-la, perquè me l'he deixat. No? O et diuen allò, et parlen, es baixen la mascareta per parlar. Bueno. Què més? Podem connectar d'una forma més emotiva amb els nostres pacients, no? A través de les xarxes. Us en recordeu d'allò de l'Arc de Sant Martí, el Todo irá bien? No? Allò que es va posar molt de moda al principi de la pandèmia. Va ser com una mica una manera d'unir-nos tots i fer com un sentiment de comunió, de solidaritat. No passarà res, ens ajudarem i ens en sortirem d'aquestes i entre tots doncs intentarem tirar endavant. No? L'aplaudiment al sortir, també a les 8, totes aquestes coses creaven com a molta comunitat. Se'ns ha passat? Sí, se'ns ha passat una mica, però és important que seguim mantenint aquella forma de comunicar de forma emotiva amb els pacients. Imprescindible, habilitar vies de comunicació addicional. Us deia la Mònica, WhatsApp. Sí, és que WhatsApp per tothom. No hi ha opció. Hem de posar WhatsApp a la farmàcia. És una eina més de comunicació que ens facilita moltíssim a l'arribar a moltíssima gent. Fixeu-vos, fins i tot els que dèiem abans els silenciosos fan servir el WhatsApp. Sí, oi? En realitat tothom fa servir WhatsApp. Per tant, una eina molt fàcil per comunicar-se, molt útil i a la que li podem treure moltíssim partit, com us deia abans la Mònica, amb el tema del WhatsApp Business. O una pàgina web, com també us parlava abans de PharmaOffice, i això són noves maneres de comunicar-se amb els nostres pacients que no podem deixar passar. I finalment cal que fem formació continuada. Imprescindible. No? Hem de saber donar resposta a totes aquelles consultes que ens arriben a la farmàcia. Jo no puc dir, doncs, no ho sé, miriu al Google. No, ostres, quedarà fatal. Si sóc jo el professional de la salut. No? He de saber donar resposta a aquestes coses. Jo que sé, ara, per exemple, amb les vacunes, que potser és una mica complicat perquè n'hi ha diverses, no? Que si AstraZeneca, que si Moderna, que si Janssen, que si Pfizer, quan, on es vacuna, qui es vacuna, on es vacuna, cada quan es vacuna. No? Ara AstraZeneca sí, ara AstraZeneca no. També, Bueno, tot això és el que hem de fer per estar realment molt posats a l'hora de comunicar-nos amb els nostres pacients. Perquè la comunicació ho és tot. És important. Vosaltres parlareu molt a les farmàcies. Molt, moltíssim. Val? I és important que cuidem aquesta comunicació. Com la cuidem? Fixeu-vos que la comunicació la podem desglossar en la comunicació verbal. La comunicació verbal seria una mica les paraules que jo estic fent servir. El com comunico, si vosotros us en recordeu de l'ESO, no? El emissor, el mensaje, el canal, no? El receptor, doncs tot això és la comunicació verbal. Però després també hem de tenir molt en compte el que és la comunicació no verbal, que és tota la resta, no verbal o paraverbal també li diuen. Val? I aquí inclou la meva imatge, els meus gestos, el meu to de veu, el moviment corporal, l'expressió facial. Ja sé que ara igual aneu una mica més tapats, però bueno, hem après també, amb la pandèmia hem après coses i hem après a somriure més fort i a enfadar-nos potser una mica més fort també. Comuniquem molt més amb la nostra expressió facial. La mirada, les mans, totes aquestes coses també comuniquen i li hem de prestar atenció. A nivell de comunicació verbal, a la farmàcia habitualment us vindran amb situacions positives o negatives? Més aviat negatives, no? Tothom que vingui a fer-vos alguna consulta a la farmàcia serà perquè té alguna situació que potser no li és agradable, no? I necessita una solució per allò. És important que nosaltres no li donem més peu a que es recreï en aquella negativitat. Ve a la farmàcia a solucionar, procurem parlar amb un missatge en positiu. Val? Moltes paraules com per exemple problema o patologia o malaltia tenen connotacions negatives. A mi em donaran aquella sensació com de
negativitat, no? I el pacient ja porta aquesta negativitat de casa seva. Per tant, a la farmàcia intentem no donar-li més. Fem servir paraules que siguin més neutres. Si jo li parlo de en la teva situació, és més neutre? En el teu cas, per la consulta que m'estàs fent, oi? Ja no m'estic recreant en aquella negativitat. Li trec una miqueta aquella negativitat que porta el pacient de casa. Important que les paraules que fem servir a la farmàcia tinguin connotacions com a mínim neutres i si pot ser positives, molt millor. L'important és que amb la nostra comunicació, tot el que és el missatge verbal i el no verbal, intentem captar l'atenció al màxim del nostre pacient. És ideal que combinem les dues, fixeu-vos. La comunicació verbal es processa en l'hemisferi esquerre del nostre cervell. És una mica el responsable dels càlculs, de la lògica, emmagatzema més aviat dades, és una mica com més racional, no? Més quadriculadet, si voleu. I en canvi la comunicació no verbal es processa en l'hemisferi dret, que és el responsable de la memòria més visual, és més creatiu, és més emocional, més bohemi, si voleu. És important que la nostra manera de comunicar impacti una mica, almenys, en cada un dels dos hemisferis, per generar una resposta més global, per tenir molt més impacte en el nostre pacient. A nivell de comunicació no verbal, doncs hi ha una sèrie de gestos que nosaltres podem interpretar a la farmàcia. Tenim un pacient que nosaltres li estem explicant alguna cosa i es toca l'orella. Doncs aquest gest segurament voldrà dir que aquella persona m'està escoltant, em presta atenció. O també hi haurà qui potser s'acariciï el mentó, aquell típic gest d'interès. M'interessa el que m'estàs dient. Ens podem trobar també amb aquells pacients que arriben al mostrador i els hi fa com vergonya parlar-nos i no s'atreveixen gaire a mirar-nos als ulls. Bé, doncs pot passar això, i sobretot quan hi ha consultes de tipus sexual o ginecològic o inclús d'incontinència, els hi fa cosa parlar-te d'aquestes coses. Nosaltres ho tractarem amb naturalitat i no passa res, és normal que tinguin aquesta mena de consultes, no els hi farem tenir més vergonya. Ens podem trobar també amb persones que juguen amb els anells, amb les pulseres, estan impacients, tenen ganes de marxar, potser no els interessa gaire el que els estem dient, no ens entretindrem gaire amb aquests pacients. O potser també es diu que qui es toca la punta del nas, tot i que ara veurem poc, és que està mentint. Ara potser amb les mascaretes no s'hi toquen gaire el nas, però també és interessant saber-ho. O ens podem trobar amb aquells pacients que van fent que sí amb el cap mentre nosaltres els anem parlant. Van assentint. Doncs això és perquè van amb el nostre missatge, estan d'acord amb el que els estem dient, ens ho compren, diguem, el missatge. O també ens podem trobar amb aquella persona que nosaltres li estem explicant alguna cosa i està amb els braços creuats i això és una sensació com de barrera, de que no ens creu i que realment el que li estem explicant no li interessa. Bé, de la mateixa manera que nosaltres podrem detectar en aquella persona que està tancada, aquesta sensació com de barrera, tampoc no voldrem que aquestes sensacions la detecten en nosaltres, en el mostrador, tampoc no estarem així. A veure, aquest què vol? Una postura més aviat relaxada. Bé, i parlem, hem dit que parlàvem i ens comunicàvem bastant. I si us hi fixeu, aquella persona, quan arriba a casa seva després de tot el que li hem explicat, arriba a casa i recorda un 7% de les nostres paraules. Us sembla molt? És nefasto, en realitat, un 7%. Home, amb la de coses que diem, informació molt important de vegades, doncs no se'n recorden. Un 7%. Fatal. En canvi, sí que recorden el nostre llenguatge corporal. D'aquí la importància de que nosaltres acompanyem de gestos la nostra explicació. Podem escriure també la informació important. Moltes vegades escriureu a les capsetes, nen, apunta-m'ho. M'ho prenc al matí o m'ho prenc al vespre o un i un o cada 8 hores o el que sigui. Ho apuntareu moltes vegades. Però jo puc acompanyar de gestos la meva explicació. I si jo li explico que aquell xarop s'ha de prendre 3 cops al dia i no li faig cap gest, doncs probablement potser em truca a la tarda. Nena, què m'has dit que m'havia de prendre el xarop? Però si li faig, mira, 3 cops al dia. Només aquest petit gest que jo pugui fer, doncs potser ja l'ajuda a recordar
tota aquella informació que jo li vull fer recordar. Val? Tampoc no cal que sigueu exagerats. Matí, migdia, vespre. No, no és necessari. Un petit gest que acompanyi a la nostra comunicació. Val? Fixeu-vos, dels nostres llenguatge corporal se'n recorden un 55%. Molt més, Les paraules se les emporta el vent, però els gestos se'n recorden molt més. I per últim, també recorden el to de veu. Si alguna vegada algú us ha cridat, us en recordeu? Sí, no? A ningú no li agrada. Per tant, intentarem mantenir un to de veu normal. De vegades recorden com li hem parlat i no qui l'ha atès, també és probable. Però bueno, intentarem mantenir un to de cordialitat, de normalitat. Tampoc no parlarem molt fluixet, si parlem molt fluix no ens entendran i ens tornaran a trucar. Bé, i a l'hora d'escoltar, què creieu? Sou bons escoltant? Sí? Algú diu que no, altres diuen que sí? Hi ha una mica de tot? Bé, el que és important és que, a més de parlar, que ho farem molt bé gesticulant i comportant els nostres gestos perquè el nostre missatge queda molt, molt patent, hem de saber escoltar el que ens diuen. I per saber escoltar podem practicar el que li diem com a escolta activa. Aquí ho veieu superpetit, però us ho explicaré una miqueta més. Val? Hi ha diverses coses que podeu fer per escoltar activament i la primera és interpretar el llenguatge. Hem dit que les paraules tenen connotacions positives i negatives. No? Doncs si nosaltres podem interpretar el llenguatge que ens arriba per part del pacient, sabrem en quina situació es troba. Si aquella persona està contenta o està trista o està angoixada o preocupada o té dolor. No? Les paraules ens poden ajudar a saber en quina situació es troba aquell pacient. També caldrà que tinguem una actitud d'escolta. Home, que almenys us sembli, no?, que l'estem escoltant. És veritat que no escoltarem igual a les 9 del matí que a les 9 del vespre, probablement. Però tampoc no val que estiguem mig posats, és que tinc son ja, em vull anar. Una actitud d'escolta serà important també. Podem parafrasejar. Parafrasejar vol dir repetir les últimes paraules que ha fet servir el nostre interlocutor per fer-li entendre que l'estem escoltant. Si jo repeteixo les paraules que ha dit aquella persona, li estic fent entendre que realment capto el seu missatge. Per altra banda, el reflex emocional. La empatia. Igualment, quan ens ve una persona molt decaiguda o molt trista a la farmàcia, no li sortirem ballant i supercontent, rient i de més. No, empatitzarem amb aquella situació. I al revés, també hi ha casos en els que ens venen molt contents a la farmàcia. Ai, mira, m'han sortit molt bé les proves. Almenys també reflexarem aquesta alegria per part nostra. Paraules de reforç. Les paraules de reforç són aquelles petites interjeccions que ens ajuden a que aquella persona segueixi el camí que ha de seguir una mica. És a dir, moltes vegades us venen a la farmàcia i us comencen a explicar. Mira, és que tinc mal d'esquena, perquè l'altre dia vaig anar a la muntanya amb la meva cunyada perquè s'ha comprat un gos i no sé què, i llavors vam anar a fer una excursió, tal, i vam anar a dinar en aquest restaurant. El coneixes? Boníssim, no? Però, escolta, des de quan tens aquest mal d'esquena? Com t'ho vas fer? Realment podem... Continua'm explicant, digue'm com anava. Fem servir aquestes paraules de reforç per realment anar cap a la informació que ens interessa. I finalment, respectar els silencis. Superimportant. No val el... Mira, tinc mal d'esquena, té, Voltadol. Un moment, si és que encara no li he explicat res. Respectem els silencis, aquelles petites pauses que les persones poden fer per explicar la seva situació. Prenguem-nos amb calma i que realment puguem extreure el màxim d'informació possible sobre aquella consulta per donar el millor consell possible. Sí? Bé. Aleshores, passem a lo que són les fases de la venda, i aquí m'explayaré una mica perquè com que han dit que explicaria moltes coses, doncs intentaré explicar-ne diverses. Abans us han explicat el tema del Customer Journey, que és aquell viatge que fa el pacient a la farmàcia i tal. Quan arriba al mostrador és quan entren les fases de la venda. I es diu que tota venda es pot estructurar en 5 fases. Una primera fase d'obertura, una segona fase de sondeig en la que el que fem és preguntar. La tercera fase és la d'argumentació, en la que expliquem què creiem que és el més adequat per a aquella persona i per què.
És possible que ens trobem en una fase d'objecció, no ens ho hem de prendre com una barrera, com un no, però sí que és com un petit obstacle. Val? I finalment la fase de tancament. La última, però no la menys important. Hi ha moltes coses a fer a la fase de tancament. Val? La primera fase és la d'obertura. En aquesta fase el client o el pacient entra a la farmàcia. No? I només entrar es fa una primera impressió superràpida de tot el que està veient. Us ha parlat la Berta de merchandising, com estan col·locades les coses, si les trobo, si estan lògiques, si estan accessibles. També a nivell del local, no? Si està lluminós, si està ordenat, si està net. Estic segura que heu entrat alguna vegada en alguna botiga que està fosqueta o bruta i només d'entrar dius, bueno, doncs no. I te'n vas, no? A tothom li agrada més comprar en un lloc que estigui bonic. Per tant, importantíssima aquesta primera imatge que donem de la farmàcia. També a nivell vostre, personal, arriben a la farmàcia i el primer que us veuen és a vosaltres, sou la imatge de la farmàcia. Per tant, a nivell d'uniforme, una bona presència, que estigueu identificats. Que els elements corporatius quadrin, és a dir, que la imatge interna de la farmàcia sigui igual a l'externa. Bé, es fan aquesta primera impressió i aquesta primera impressió ens interessa que sigui el més positiva possible. No? És veritat que quan entren a la farmàcia poden anar directes al mostrador i per això és important que sempre hi hagi una persona al mostrador. Però també pot ser que se'ns entretinguin mirant alguna balda que els sembla interessant, jo que sé, la de solars o la d'infantil perquè tenen un bebè o el que sigui. Si es queden mirant, tampoc no cal que sortim corrents de darrere al mostrador. Què vols? Què necessites? No, els deixem mirar, I en tot cas els oferim la nostra ajuda. Bon dia. Si et puc ajudar en alguna cosa, digue-m'ho, sisplau, estic aquí. Oferir-nos, oferir aquella ajuda, acollir, saludar i també oferir aquella ajuda, sense necessitat d'agobiar, perquè a ningú no li agrada que li vinguin al darrere amb compra't això i compra't allò altre. Sí? Bé, un cop arriben al mostrador, passarem a la fase de sondeig. I en aquesta fase el que fem és això, un sondeig, investigar, preguntar. Quines preguntes farem? Important que determinem les preguntes essencials a fer al nostre consumidor. Val? Jo puc fer la pregunta què has fet servir per la consulta que tu m'expliquis, doncs pel mal d'esquena. Què has fet servir en altres ocasions per mal d'esquena? Què em permet saber aquesta pregunta? Què té a casa? Què no té? Què ha provat? Què li ha funcionat? Què no? Val? Aquesta pregunta és important per saber exactament com puc ajudar a solucionar aquella consulta que m'estan fent. També puc preguntar com és la teva rutina? I aquí puc entrar en rutina de dermocosmètica, rutina d'higiene bucal, rutina d'anar-te'n a dormir. No? Moltes vegades se'n van a dormir amb el mòbil a la mà, segur que molts de vosaltres ho feu també. No? És sa anar-se'n a dormir amb el mòbil a la mà? Doncs probablement no. Si et costa dormir, probablement no és el millor. També podem fer servir aquella pregunta, doncs, per què ho necessites? Venen, et demanen el frenador, el clàssico? I per què el necessites? No, doncs és que tinc mal de cap. Bueno, si només té mal de cap, segurament no li cal un frenador. Si ho coneixeu, frenador és un medicament molt complex, té 5 principis actius, porta paracetamol, sí, però també porta dextrometorfano, clorfenamina, vitamina C i cafeïna. Són 5 principis actius. Tots ells són pel mal de cap? No. Oi que no? Doncs si només té mal de cap, probablement la seva opció no és frenador. Aquí és on entra el meu consell, la meva recomanació. Si pels símptomes que m'estàs comentant, doncs probablement la teva millor opció és tal altra. I traieu-la que a vosaltres us sembli més convenient. Serà la forma de redirigir aquella consulta. En aquest cas hem dit que les preguntes havien de ser preguntes obertes. Són aquelles preguntes que no es responen amb sí, no, sinó que necessiten una miqueta més d'explicació. I és important que les triem bé per poder oferir la millor opció que puguem donar al nostre client. Ens interessa treure el màxim d'informació possible. En aquesta fase de sondeig també practicarem el que és l'escolta activa que hem vist abans. Traurem realment la informació per poder recomanar o aconsellar el més convenient en cada cas. Un cop he fet totes aquelles preguntes que jo considero més essencials, procediré a decidir
quin és el producte o els productes que vull oferir com a millor solució en aquell pacient o en aquell consumidor. Val? I un cop decidit, passo a la fase d'argumentació. En aquesta fase hem dit, explico què estic oferint en el meu pacient i per què crec que aquella és la millor opció. Jo en aquesta fase he d'estar molt convençuda. He de saber que el que li recomano és la millor opció, el millor tractament, la millor solució per a aquella situació, aquella consulta. Val? I n'he d'estar convençuda perquè jo he de convèncer el meu pacient. Per tant, és important que tingui el convenciment de que és la millor. En aquesta fase és important que fem servir paraules que ens ajudin a argumentar. No? Per exemple, en Dermo veureu que hi ha moltíssimes paraules a fer servir per poder convèncer. No? Són paraules que ens poden ajudar. Textura lleugera, textura rica, reafirmant, hidratant, calmant, astringent, matificant, no? Efecto buena cara. Aquí podeu entrar en el oro i el moro, perquè realment hi ha moltíssimes paraules que podem fer servir. És important que triem aquelles paraules que ens poden ajudar a convèncer millor en aquell pacient. També els gestos. No? Si jo explico que, per exemple, l'anticel·lulític s'ha d'aplicar amb un moviment circular ascendent, doncs potser m'entenen, però si li faig així, probablement m'entendrà millor. Sí? O si li explico un contorn d'ulls, no, a suaus tocs amb la llema del dit anular. No? És molt més fàcil que jo acompanyi de gestos. I després el que farem és que triarem un producte molt concret, per tant hem d'haver fet un bon sondeig per determinar quin és el producte millor a oferir, amb el que jo aniré com a molt fixada, val? I a més demostraré que el conec. Coi, això és important, si jo he de recomanar un producte en concret, me l'he de conèixer, no? He de saber-lo argumentar. Val? Com ho faig? Doncs ho faig amb el que es diu la tècnica BB-C. Val? Són 3 inicials, la B és de benefici, la B baixa és de avantatge, o avantatge en català, i la C és de característica. Val? El que faig és respondre a unes preguntes sempre en el mateix ordre per resoldre aquests 3 inputs. El benefici, explico què és, què fa i per què cobreix la necessitat del meu pacient. Moltes vegades és inclús una informació força òbvia, no? Perquè si m'han demanat alguna cosa per la tos, doncs jo trauré segurament un tractament per la tos, no sortiré amb un laxant, no? Però li explico, mira, això és un tractament per la tos, seca o productiva, el que sigui. Li explico què és, què fa i per què cobreix la necessitat del meu pacient. Després aniré a explicar les avantatges del meu producte. Quins atributs, quines propietats té aquest producte que el facin millor que la seva competència o que tots els altres que jo tinc a la farmàcia. A la farmàcia segurament no tindreu només un xarop per la tos, en tindreu 300, no? Però com a prioritària o com a marca recomanada en tindreu una. Doncs explico quines avantatges, quines propietats té que el facin millor que la resta. Val? I al final explicaré les característiques. Les característiques seran la dosificació, la posologia, la pauta, informació molt important també, i és que l'hem de donar, però la deixem pel final. Sempre primer benefici i després avantatge. Què és, què fa, per què cobreix la necessitat del meu pacient i després quins atributs o propietats té que el facin millor que la resta. Al final, el com o quando. Val? Una mica? Això serà en la fase d'argumentació. Bé, jo escolto, pregunto, torno a escoltar, argumento superbé, no? La meva tècnica BB-C, i resulta que em surten amb una objecció. Ostres, em farà una mica enrere, Bueno, no passa res. Moltes vegades aquesta objecció vindrà doncs perquè aquella persona no ha acabat d'entendre el que li estava explicant i té dubtes. Doncs resolc aquests dubtes. Altres vegades ens vindrà pel preu. Abans hem dit que no havíem de jutjar pel preu, no? Però moltes vegades ens diran, nena, és que això és car, Ho diran per tot, els hi sembli car o no, També us ho dic. Què fem quan ens diuen que un producte és car? Reforço la meva tècnica d'argumentació. Sí, mira, té aquest preu perquè té aquests beneficis, té aquests avantatges i té aquestes característiques. Val? Reforço aquest coneixement. Val? No és que me l'inventi jo el preu, El preu el posa al laboratori i jo li aplico el marge, sí, estupendo, però el preu no me l'invento. És perquè té una base sòlida.
Què passa si tot i així em diuen oh, nena, és que això igualment em sembla molt car? Bueno, doncs en aquest cas el que puc fer és tenir una opció B en mente, no? A lo millor tinc una marca promocional, com us deia la Berta, no? Que teníem la líder, la recomanada i la promocional, doncs a lo millor tinc una marca promocional que jo puc recomanar en aquest cas. Mira, si vols, tens aquesta altra que hi hem de saber fer veure tindrà alguna desavantatge respecte a la meva primera opció. Val? Pues a lo millor no té el mateix efecte o no és tan concentrat o porta menys components o trigarà més a fer efecte o el que sigui. Val? Per fer veure en aquella persona que la meva primera opció és la bona, val? Amb la que jo estava molt convençuda, amb la que anava molt a muerte. I a lo millor per aquesta petita diferència de preu que hi pugui haver, doncs mira, ja m'agafo la primera, que és la que em recomana la professional de la farmàcia, i deixo estar aquesta altra, que total per 2 o 3 euros doncs no em convé. Val? Bé, i aleshores passem a la fase de tancament, o victòria, no? Ja ho veieu la copa, ja ho veiem normalment, quan aquesta persona va a comprar, doncs es treu el monedero, o t'ho posa a prop, o t'ho diu si posa mal, normalment ja veiem que es produeix aquesta fase de tancament. També ens pot passar, potser, que tinguem una persona que té dubtes al respecte, no? I li diem, doncs què et sembla, què fem? Tampoc no volem que estigui 3 hores a la farmàcia esperant a decidir-se. Què et sembla? Què fem? És una manera també d'ajudar en aquest tancament. Val? Si hem ofert diverses opcions, perquè potser en Dermous és més fàcil oferir més d'una opció, doncs quin prefereixes? I aleshores tanquem la venda. Sí, tanquem la venda però fem un munt d'altres coses. Hem comentat targeta de fidelitat. És el moment d'oferir-la. Ja tens la targeta? Et dono d'alta? Són 2 minuts, a més és molt fàcil de donar d'alta a un client amb el tema de la targeta. Val? És la forma de fidelitzar, ho hem comentat. Val? I a més obtindran una sèrie de beneficis al respecte. També els podem convidar que ens segueixin a xarxes socials, per exemple, si en tenim, no? O els recordem si fem algun esdeveniment, ara se'n fan més aviat pocs amb el tema Covid, no? Però si fem alguna cosa extraordinària, doncs els podem convidar. Serà important que els donem una mostra relacionada amb el que els hem venut, no? No me vale vinc a comprar-te el solar i et dono una crema pels peus. Doncs igual no és el tema. Què és el més important en aquesta fase? Bé, jo ja he venut, ja no vull vendre més, però com que sóc un professional de la salut, li ofereixo un consell extra, gratuït, addicional. Em dona valor afegit. Val? Al cap i a la fi, el que jo faig és, com a professional de la salut, ja no et vull vendre res, però sí que et dono un consell, perquè tu vegis que em preocupo per la teva salut, per la teva consulta. Val? Genero aquest vincle també. Val? Fixeu-vos en el que deia abans la Mònica, que va rebre un WhatsApp, com li havia anat aquell producte per aquell amic. No? Genero aquell vincle, aquella continuïtat a l'hora d'aquesta consulta. Li dono un consell que no cal que sigui una cosa molt extraordinària. A lo millor m'han vingut a parlar d'un restrenyiment, doncs li dic, recorda que has de beure molta aigua, o procura menjar fruita i verdura, no? O introdueix els llegums, no? Los grandes desconocidos, una mica. Coses fàcils que per nosaltres són com molt òbvies, no? Però que potser aquella persona no li dona la importància que realment té a l'hora de tractar la seva consulta. Jo què sé, en un protector solar. Doncs recorda que te l'has d'aplicar cada 2 hores. O procura evitar l'exposició entre les 12 i les 4. Coses molt senzilles per nosaltres, però que hem de fer veure que realment són importants en el nostre pacient per atendre el millor possible aquella consulta. Bé, a més, doncs farem això, seguiment a xarxes socials, podem donar una targeta de l'horari de la farmàcia, podem recordar l'horari, moltes farmàcies tenen obert al migdia i els pacients no ho saben. Ai, no sabia que estaves obert al migdia, doncs igual fa 3 anys, però doncs ho recordem, recorda que pots venir, o demà tenim un guàrdia o el que sigui. I finalment, l'últim, que a mi m'agrada molt, evidentment, a més d'agrair, perquè imagino que direu gràcies a tots els clients que vinguin a la farmàcia, però per mi és més important que convideu a una propera visita.
De la mateixa manera que us comentava la Mònica amb el tema del WhatsApp, que li feien aquell seguiment, doncs per què no li dius? No li pots dir? Escolta, vine d'aquí 2 o 3 dies i m'expliques com tens aquesta tos. O vine d'aquí una setmana i mirem aquesta eczema, com el tens. O passa d'aquí un mes i a veure com et va la caiguda del cabell. Val? Torno a generar aquell vincle, torno a generar aquella continuïtat en la consulta, faig que retorni aquella persona. Potser bé, potser no bé. És igual, però jo ja li he dit. Val? Potser bé i passa per davant de la porta, sí, molt bé allò, A lo millor li diu a una i resulta que li va atendre una altra. A lo millor li diu a una i no se'n recorda del que li va donar. Passa res. Val? Generem aquell vincle. Fem aquella sensació de fidelitat, de generar aquella experiència de compra el més completa i satisfactòria possible. Al cap i a la fi el que jo vull és que el pacient que entra a la farmàcia surti de la farmàcia pensant, ostres, que bé m'ho han fet, que bé m'han aconsellat, m'han recomanat, han resolt els meus dubtes i quan torni a tenir una consulta de salut, la que sigui, aniré directament a la farmàcia. Aquest és l'objectiu de tot al final les tècniques de venda. I fins aquí, doncs moltes gràcies. Gràcies. Bé, ara em sembla que toca pausa per... Sí, sí. Bueno, hem anat a fer el Summer Camp el dia de més Summer, no? Està bé. Creieu que és la part de totes les que us ha explicat la Regina que us costaria més a vosaltres? Al moment d'atendre algú a la farmàcia, on patiu més? En el moment d'argumentar? En el moment de preguntar? Us fa vergonya fer preguntes? O al final de tot? Argumentar, diuen. Per què argumentar? Espera. Hi ha farmàcies inclús que es fan fitxes del benefici, avantatge i característica. Si jo tinc un producte que m'han dit, escolta, has de tirar cap a aquest producte i no sé ben bé com recomanar, em puc fer una fitxa a sec, 10 minuts, i miro. A veure, quins beneficis té aquest producte? Pues, què és, què fa i per què resol la situació? No? Després apunto l'avantatge, per què és millor que qualsevol altre que m'estiguin demanant, i al final les característiques. I si jo segueixo aquest patró, tard o d'hora, repetint-lo i repetint-lo, arribareu a realment tenir l'èxit, no?, en aquesta recomanació. I quan tens l'èxit, encara que t'has endut 300 nos, no?, el sí és com medalla. Exacte. Per allà una pregunta? Jo no vaig a parlar com a que estic a l'oficina de farmàcia, sinó vaig a parlar des de la part que jo he visitat farmàcies i les parts que has dit o de les fases que has dit, la que jo crec que més els hi costa és la d'observar i escoltar, en realitat. Potser sí. Bueno, és algo a lo que realment li hem de prestar més importància, no? Moltes vegades anem molt de pressa en el dia a dia, en el trajín de cada dia de la farmàcia, no? I de vegades pots prestar poca atenció, no?, a fer totes aquestes fases de la venda molt ben fetes. No? És important que almenys ens quedem amb que hem de fer preguntes i hem de saber argumentar prou bé. Hem de treure el màxim d'informació per poder resoldre aquella consulta el millor possible. Però sí, és veritat que de vegades pequem una miqueta de resoldre ràpid i passar una miqueta més de pressa. Bé, per això estem aquí fent aquesta mena d'Inception, no?, perquè us quedi que hem de fer preguntes i argumentar correctament, potser les dues fases més importants. Vale. I si no hi ha una altra pregunta ni res, doncs ara baixaríem cap a dinar i, bueno, quedeu-vos amb tot el que us ha dit la Regina, però és superimportant això del final, no? Que no ens llancem a la jugular tampoc dels pacients, moltes vegades ens avancem molt ràpid a el que creiem que ens estan demanant. Potser et diuen, mira, és que l'altre dia vaig anar a fer una paella amb la meva veïna i no sé què, no sé quantos, i et penses ja directament que sabràs el que t'està demanant, que potser és algo per la panxa, però realment allò només és el context. O sigui, donem-los espai, vale? No tinguem por del silenci, que xerrin, que t'expliquin i quan ja hagin acabat respirem i llavors preguntem-los, no? Així que no res, moltes gràcies a tots i sí.
Ujú. Ujú. Bueno, muchas veces te encontrarás con aquel paciente que realmente quiere eso y no le vas a convencer. Sí, perdón. Nos comentaba que qué hacemos para hacer cambiar de opinión a aquella persona mayor que viene con una idea como muy predeterminada y es muy difícil hacerle cambiar de opinión. Bueno, es que muchas veces no vas a poder. Lo puedes intentar, ¿no? Y el intentarlo a ti al menos te habrá dejado la sensación de al menos he cumplido con mi trabajo, ¿no? De he intentado recomendarle el producto más adecuado para esta persona o para esta situación, ¿no? ¿Esa persona se quiere seguir llevando aquel producto? Pues no vas a discutir tampoco, ¿eh? Al fin y al cabo, por ejemplo, me pongo en un caso, te piden frenadol y tú dices, oye, es que pues para el dolor de garganta un frenadol no le va a hacer mucha cosa, ¿no? Ya, pero es que yo quiero frenadol. Pues aquí tiene frenadol. A la hora de usar algún producto de dermocosmética, por las cremas hidratantes, mucha gente que tiene piel atópica o que le salen manchas ya por la edad y todo eso, pero a lo mejor su hija le ha recomendado, papá, ponte esto, o Yayu, ponte esto otro, y se quedan ahí, le vaya bien o le vaya mal, ellos siguen usando eso. Bueno, es un entrar en la poco... mente de una persona tan adulta yo ya no sabría. Igual Judith tiene algún tip. Esta parte que ella comenta, que es las objeciones, es la parte más difícil siempre, ¿vale? Entonces, lo más importante para lidiar con una objeción es ponerte en el mapa mental de la otra persona. Y entonces es intentar entender por qué, aunque a lo mejor no le va bien, por qué él lo está siguiendo utilizando. Y seguramente la palabra clave aquí es la confianza. Confía en su hija. Entonces, si tú le dices el primer día no utilice lo que le ha dicho su hija, tú que eres una desconocida para él, va a ser muy difícil. Entonces es a lo mejor ir más poco a poco, preguntar, ¿por qué utiliza esta? Ah, pues porque me la ha recomendado mi hija. Vale, pues que sepa que igual que hay esta, hay también la otra que tiene una composición muy parecida o que incluso le puede ir mejor. Si un día se anima, usted la prueba. O mire, le doy una muestra, se la enseña a su hija a ver qué le parece. Y vamos construyendo poco a poco ese puente de relación para que al final un día, cuando entre ya, te diga por tu nombre y confíe más en tu criterio, ¿no? Y un poco también es sobre todo estar atentos a si no le está funcionando. Me pongo la que me dijo mi hija, pero me sigue picando la piel. Entonces diga, bueno, es que es una buena opción para muchas cosas, pero a lo mejor no para lo que usted tiene. Y hay cosas más específicas que van un poquito mejor. Y a partir de ahí ir construyendo, ¿no? Un poco. Seguramente el primer día no te saldrá. No. Pero... No. Pero una vez escuché un directivo de un laboratorio, no está entre nosotros, da igual, que les decía a su equipo de comerciales que te tienen que decir 50 veces que no para que te digan que sí una vez. Entonces hay que seguir intentándolo sin caer en el pesimismo ni en la desesperación, no pasa nada. Se vuelve a probar y ya está, ¿vale? Espera, que te traigo el... Me parece la antorcha de las Olimpiadas. No, de no obsesionarse con cuando nos dicen que no. O sea, porque a veces nos cuesta mucho. Yo me acuerdo cuando empecé a estar en mostrador, pues ibas a recomendar algo, tú convencidísima de que eso era lo mejor, yo me voy a poner en su mapa mental, este es el mejor producto porque me han hecho la formación, yo lo sé vender. Y el abuelo dice, pues no. Y claro, o usted para qué lo utiliza, o qué le pasa, y a usted qué le interesa. O sea, ¿a ti qué le importa? Y es bueno, pues en verdad me importaba, pero si hoy no me lo quiere contar, ya me lo contará pues cuando dice Judith, ¿sabes? Ya, pues el día que no te funcione, pues ya me vendrás a volver a pedir ayuda y entonces quizás utilizas la muestra que yo te he dado, ¿sabes? Pero sin rencores, o sea, no es un tema de, ya te lo dije, no. Pero simplemente yo me acuerdo que al principio sí, ¿no? Pero es que al final vuelven. O sea, y yo me acuerdo que al principio me rayaba mucho de, ostras, pues me ha dicho que me importa. Y no es un fracaso nunca, ¿vale? Tú siempre tienes que intentar hacer la mejor venta y al final pues tiene sus frutos. Ya está. ¿Alguna otra cosa? ¿No?
Vale, pues ¿quién tiene hambre? ¿Vamos a comer? Sí, para los que nos estáis siguiendo desde casa, nos volvemos a conectar a las 3:30, así que ahora tenéis una pausa larga. Y nada, muchas gracias. Hasta un rato.